I és que la segona part de diumenge passat contra el València Mestalla es va passar a una defensa de 4, amb dos laterals i dos centrals, a diferència del sistema habitual de 3 centrals i 2 carrilers. D'aquesta forma, l'equip escapulat va tenir més arribada per les bandes i va poder disposar de més presència a l'àrea rival, tot i que va mancar molta claredat d'idees per culminar les accions ofensives. El tècnic Oriol Alsina no va voler donar pista sobre si a partir d'ara podrien utilitzar aquesta proposta de joc, però sí que va anunciar canvis. Ara mateix crec que es té que fer alguna cosa i crec que la segona part ha anat molt bé i pel proper partit, el més probable, encara s'ho tenim que pensar i a part no donarem pistes en el rival, és que passem a jugar d'aquesta manera, però anem a veure. Des de la plantilla, el defensa Xavi Molina té molt clar que els problemes de l'equip no són d'actitud d'alguns jugadors. Ojalá, jo prefereixo que hi hagi gent que se toqui els pebrots, que tal, que no sé què, perquè al final vas, el problema el tens allí, l'erradiques i punto. Però és que no és el cas, no és el cas. La gent està per el que ha d'estar, però al final pues, és una situació pues, molt complicada. Aquest divendres ja ha previst un partit amistós contra el Sabadell, a la localitat vallesana, ja que no es disputa jornada de Lliga. I dimecres de la setmana vinent, l'equip escapulat afrontarà les semifinals de la Copa Catalunya al camp del Sant Cristòbal.